tota la emoció de la nostra Setmana Santa. Els moments més importants. Cada detall. Viu tota la tradició amb Bon Dia Notícies. Recorrem els diferents actes de la nostra celebració. Captem els instants, la força de la nostra tradició. Un recorregut per la història, un arxiu per a la memòria. La manera més directa de no perdre res. Segueix la Setmana Santa amb nosaltres, a través d'internet, en Bon Dia Notícies.